parla d'educació es pensa sempre en mestres, escoles, alumnat, però també anomenem educació a totes aquestes normes socials que ens fan ser més sociables i ens permeten anar amb més tranquil·litat per la nostra societat, sabent que hem de tractar els altres de la mateixa manera que ens agradaria ser tractats. I també hem de tindre en compte que la societat bàsicament és una tribu i que l'educació és cosa de tots, de governants, de mestres, de famílies, de falles. Són molta més gent els que hem d'arribar al cotxe perquè els nostres fills, i després els seus, puguen gaudir d'una educació en llibertat i el més oberta i àmplia possible. I totes aquestes qüestions es veuen reflectides en la presentació d'aquest llibre. Però abans que tot, ens trobarem amb un text, un llibre literari sobre expressions i dites relacionades amb el tema, com ja està acostumbrats Pura Santa Creu, la flamant posseïdora del guardó 9 d'octubre al Mèrit Educatiu 2019 i que també rebrà el guardó Pont de Ferro a la trajectòria cultural de les Falles que atorga la Junta Local Fallera de Valsina. Pura ens introduís a un món d'expressions que de segur haurem sentit alguna volta. Una educació que també és important per tal de preservar la nostra cultura i la nostra llengua. Pensàrem també que seria una bona idea tindre una visió general del que ha sigut l'educació al llarg de la història. Així que la nostra col·laboradora i fallera, Laura Herrera i Gregori, estudiant de segon de batxiller, ens ha escrit l'article Breu història de l'educació, on ens comenta els orígens d'esta i de la seva evolució fins ara. Molt interessant també és veure en aquest article com ha sigut el tractament de la dona en el món de l'educació durant tot aquest trajecte. Una de les coses més habituals que ens podem trobar a les nostres aules és el fet de veure com cada alumne porta un ritme diferent i el sistema actual, malgrat els esforços dels docents per intentar adaptar continguts per als estudiants que troben més dificultats, sembla incapaç de donar resposta o solució a tots aquells alumnes amb alguna problemàtica. Molts xiquets i xiquetes, i també els seus pares, de vegades es troben amb un mur molt alt que han d'escalar i això crea molta frustració. Nostra col·laboradora, Lluc García i Garay, ens ho explica bé en el seu relat Ni fracassada, ni tonta ni vaga. Patricia Moragón i Fandós, en el seu article Escola de Vida, ens diu que ella i la seva germana, les dues professores, s'han educat a la Universitat de la Vida a la seva falla, a banda de les seues respectives universitats, clar, i que les falles com a associacions tenim un poder social gran i que hauríem d'explotar un poc més. És dins de les comissions falleres on ens entrenem en certs aspectes que després ens seran útils en la vida laboral i, per què no, també en la nostra vida diària. Laura Herrera ens comentava abans sobre l'origen de l'educació i la seva evolució a través de la història. En esta ocasió és Jordi Maravilla Rai, en el seu fantàstic article Evolució de l'escola, el valencià i les falles al món contemporani, el que ens comenta com ha sigut l'evolució de l'educació d'Espanya des dels principis del segle XVIII fins a l'actualitat i com va afectar això al nostre poble i a les nostres escoles. Jordi, professor d'història i investigador, també ens endinsa en una visió acurada de en quina situació es trobava el valencià a la societat alcirenya i dels voltants, i especialment com va ser tractat el valencià al món educatiu i la seva utilització i expressió al món faller. I la falla educa? Doncs bona pregunta és la que es fa a Pepe Pla. Com que les falles són unes agrupacions on la gent ens reunim personalitzar, de vegades cada persona pot influir o ensenyar a les generacions més joves. Tots col·laborem en aquest tipus d'educació, tant per a bo com per a roïn. I per això aquest article, que el que fa és intentar veure amb humor els distints espècimens que ens podem trobar en qualsevol associació fallera d'Alzina. Una bona mostra del caràcter divertit del mateix són les caricatures que la il·lustradora Elisa Pla Larte ha volgut expressar amb eixa realitat amb sentit d'humor. Seguidament, podem disfrutar de 3 relats breus relacionats amb el tema que ens ocupa, en els quals Marcel Santacreu i Vicent Valls ens fan partícips d'una part de la seva obra inèdita Algun dia l'amor vos trencarà, títol del primer relat, sent els altres dos Les vesprades al Messenger i La Celestina. Com si d'una llibreta d'apunts de l'institut es tractara, Pura Santacreu ens parla de qui és qui al món de l'ensenyament. En aquest article, Pura fa un repàs per totes aquelles personalitats que han tingut una certa influència en el món de l'ensenyament, passant des de Sòcrates i Plató fins a Empar Granell i Carme Miquel, fent una xicoteta referència sobre totes elles. I com no, al nostre tauló de classe tenim un poemari educatiu, on l'autora Maria Calvo i Palomares ens escriu 3 poemes per l'educació, la maleta i aprenent o aprenenta.
Per la seva banda, Laia Fontana i Bria ens dedica un poema d'educació escolaritzada. Aquestes dues poeteses ens escriuen sobre el món de l'adults. La nostra amiga Núria Baeza Roca, treballadora social i sociòloga, ens mostra el seu article Una nova assignatura, que l'ensenyament de les assignatures habituals a les escoles no està renyit amb la incorporació de temes transversals tan importants i interessants com el canvi climàtic, hàbits de consum, feminisme, valors socials, pobresa energètica, etc. Estos temes podrien ser tractats a l'aula de la manera més normal, si tots posarem un poc de la nostra part de poder treballar-los i conscienciar els nostres joves del món en el qual vivim i que és el que volem fer a més. Per segona vegada en la nostra trajectòria del llibre de la falla falsa del forn ens retrobem amb Mònica Carrió Esteban, en una entrevista a càrrec de Roberto Carlos i Pepe Pla. Esta gran i llorejada altera, presidenta del Club Alterofil Alcira i que pròximament rebrà la insígnia de la igualtat del nostre poble, també és actualment Policia Nacional i pertany a la Brigada Local de Policia Judicial de la Comissaria Local d'Alcira, col·laborant amb el Departament de Participació Ciutadana del Pla Director. Esta és una iniciativa que consisteix en dur a terme una sèrie de xerrades als col·legis sobre diferents matèries que poden afectar els nostres joves, com són la violència de gènere, jocs i apostes, assetjament escolar, drogues i alcohol, internet i delictes d'odi, amb un contacte directe amb els mateixos joves i equips directius del centre. Conviure en societat, qüestió d'educació. I tant que sí. Al començar aquesta presentació ja hem parlat de l'educació com un conjunt de normes socials que ens permeten viure en societat. En aquest article, Pepe Pla ens comenta que tot és una qüestió de respecte, respectar els altres i esperar el mateix respecte a canvi. I això és un tret comú en qualsevol societat de qualsevol país. No podem esperar que els nostres fills aprenguin això a l'escola, ja que és principalment dins de l'àmbit de la família on s'ha d'aprendre. Així entra el concepte de tribu, que educa el jove membre, i l'escola continuarà amb la tasca encetada per la família. El periodista del diari Levante a la Ribera i col·laborador del llibre de la falla des de fa temps, Rubén Sebastián, ens escriu l'article Educar informant, informar educant, on es parla del suplement educatiu Aula, que apareix al seu diari amb l'ajuda de la coordinadora del mateix, Míriam Bouiali, un suplement que va començar el curs 1998-1999, la intenció del qual és ser una finestra a les escoles valencianes i per a parlar i informar des de l'educació infantil fins al batxillerat i la EFT. I a continuació trobarem un text de Diego Gómez, alcalde d'Alcira, sobre Alcira ciutat educadora i el fet que això comporta, és a dir, situar l'educació com a eix central del projecte de ciutat. I per acabar aquest apartat d'articles, Darío Balbuena i Grande, historiador d'art, ens pregunta: l'art ens ensenya o ens ensenyem de l'art? Al seu article, Darío ens comenta la importància que ha tingut i té l'art en l'educació, ja que és una eina de transmissió de coneixement i també font d'inspiració. En ell ens demostra amb quadres d'artistes de renom quan important ha sigut i és l'educació, ja que este és, i llig textualment, el millor vehicle transmissor de sentiments i inquietuds de l'ésser humà. Després de veure l'extensa quantitat d'articles que apareixen al llibret, no hem d'oblidar que és un llibre de falles, amb una temàtica clara, però llibre de falles a la fi. Per això, al principi del llibre podem trobar les seccions tradicionals com el salut del president, Emilio Alfonso, l'exaltació de la nostra fallera major, Raquel Fornoza, i per descomptat de la nostra cassolera, Maria Jesús. Dins de la comissió també ens agrada veure com algun dels nostres membres és reconegut, no tan sols pels mateixos fallers, sinó també per la Junta Local Fallera. Per això tenim un xicotet espai per a José Antonio Conejero Fernando, que enguany ha rebut la Flama d'Or i Murta. Bon cuiner i millor amic. Enhorabona. I com que estem parlant de membres reconeguts dins de la comissió, també hem volgut recordar 4 persones que s'han deixat enguany. Aniceto Sarrià, Amparo Mar, Tudela, Inma Cañes Moragues i Paco Mascherrata. I per acabar, i esperant que este llibre que tindreu a les vostres mans prompte siga del vostre gust, ens trobem amb una sèrie de fotografies representatives del que va ser el passat i també alguna de l'actual exercici faller. Per a nosaltres, l'equip que hem treballat en aquest llibret, seria una gran satisfacció que poguérem arribar a les consciències de com més persones millor, que ens adonarem que l'educació és molt important per al nostre futur com a societat i que l'única pretensió que teníem era fer que la gent pensarem en quina situació ens trobem ara mateix
i si realment és el que volem. I què podríem fer cadascú de nosaltres per intentar canviar el que no ens agrada, començant des de casa, des de les nostres famílies. Moltes gràcies. I ara Xavi Barber ens parlarà sobre la crítica dels monuments i també la part. Bona vesprada a totes i a tots. Bé, en les diverses escenes del monument gran creat per l'artista Xavier Herrero es tracta el món educatiu des de diversos punts de vista. Tot i que el tema és seriós i fonamental per a la nostra convivència, li hem volgut donar un to satíric i humorístic, tal com demana la crítica fallera. El cos central representa una princesa que ha viscut el procés i l'evolució que ens ha portat des de l'escola segregada per sexes, passant per les escoles mixtes però que perpetuaven els rols de gènere, fins al moment actual en què la coeducació i la igualtat són una meta desitjable i on s'ha de donar prioritat al respecte cap a la diversitat. Precisament a una de les parts de la crítica troglodites es mostra com a la política nacional, autonòmica i local estan apareixent veus que estan qüestionant drets que han costat molt d'assolir i portant al debat assumptes que una educació ben fonamentada ja tenia més que superats. No es pot permetre que pretenguen negar una educació afectiva i sexual rigorosa i ben fonamentada o que els joves reben una formació que puga previndre la violència de gènere. A l'escena La guillotina s'utilitza aquest instrument per a tallar simbòlicament els caps d'alguns dels mals que la nostra societat no és capaç d'afrontar, com ara l'egoisme, la falta de consciència ecològica, la xenofòbia, la incultura o la intolerància, i que solament l'educació és capaç d'erradicar. El legislador satiritza un polític que quan entra en un departament, en aquest cas en l'educació, es dedica a canviar la normativa i la legislació per tal d'imposar la seva ideologia. La crítica va contra la incapacitat dels nostres polítics per tal de dur a terme un pacte educatiu global i estable. Ja en un àmbit més fester, a llibrets d'anada i tornada, es representa, commemorant el nostre 75 aniversari, a Emilia Llavador creant poemes per al nostre llibret i al seu marit, Bernardo Moll, anant a València per tal de passar per la censura franquista. El resultat moltes voltes, com ell contava, era que tornava al Cira solament amb la portada i la contraportada del llibret. La resta no havia passat el filtre. Finalment, en el que és la crítica del monument gran, el faller modèlic encarna en un individu determinat tots els vicis i les males pràctiques que de vegades es fan evidents en una part del col·lectiu faller i que no hem d'obviar ni deixar de criticar des de dins d'aquest, ja que denoten una important falta de dedicació. A continuació parlaré de la part infantil del nostre llibret, que comença, com és habitual, amb l'exaltació de la fallera major infantil, Thais, i del nostre president infantil, Víctor. A continuació, voldria destacar l'auca de la falla que educa, en la qual apareixen uns versos il·lustrats pels xiquets i les xiquetes de la comissió, i que és com un manual de bones pràctiques en molts àmbits de la vida fallera. El complementa un xicotet qüestionari per a que aquests avaluen les pròpies conductes en aspectes com ara el respecte als veïns, la seguretat amb la pirotècnia o les relacions apropiades dins de la comissió. També podem trobar, centrats novament en l'escola, unes pàgines on els menuts poden retre un homenatge a la seva mestra o mestres preferits, jugar amb el vocabulari relacionat amb els espais del seu centre o investigar sobre algunes dades rellevants del mateix, així com els relats sobre educació i diversitat que ha elaborat l'alumnat del centre educatiu Xúquer i que estan així representats pels treballs de Marian Pérez, Hugo Oliver, Aitana Carrió, Nieves Aliques i Andrea Carrió. I també un article sobre educació en seguretat vial signat per Celia Gorrita Liñana. Per últim, voldria dir que a l'explicació del monument infantil, que ha sigut creat per l'artista Toña Savall a partir del disseny de Daniel Cerezo, es parla de les diverses facetes de l'educació integral d'un ésser humà, dedicant apartats a l'educació en hàbits saludables, en la consciència ecològica i la sostenibilitat, en la diversitat i en una sana sexualitat, l'educació física, musical, educació vial. Tot i que és un text per als menuts, s'ha volgut posar èmfasi en què és necessària una transformació de l'educació,
Hi ha una invitació per a la reflexió dels adults de que això no acaba de funcionar i que els reptes del futur demanen alguna cosa més per part de tots. No oblidem que s'educa a casa, al carrer, a l'escola i a la falla, i que tal com ha dit Pepe, i no és el primer ni l'últim que ho diu, és necessària tota la tribu per educar un individu. No fugim mai de la nostra responsabilitat. Moltes gràcies. Roberto, Joanra, Pepe, Xavi, moltes gràcies per explicar-nos tot el que s'ha de treballar per aconseguir treure al carrer un llibret, uns monuments i una crítica que són l'essència i la fi de la nostra festa. Acomiadem-nos amb un gran aplaudiment, per favor. Ara és moment d'escoltar el nostre regidor de festes, que vol dirigir-nos unes paraules. Companys de corporació, comissari, Faia la Garcia, vicepresident de la Junta Local Rivera, falleres majors de la Rosa Rufort, presidents, i l'equip de Roberto, que cada vegada que feu un llibre de Puigdemont, puja la cultura, no? Ara veurem perquè jo he tingut el privilegi de tindre-lo fa uns dies, no? I l'he volgut llegir. I de veres, fet un treball és lèxic, no? Tant en el contingut com en la presentació. El tema del rotulador és important perquè jo a la facultat sempre m'agradava ratllar, no? És un gran encert. També el tema dels xiquets, no? El tema dels xiquets és molt important. Hi ha una pregunta que li diuen que se le quedava un poeta a una vida que tenim que fer alguna cosa. I està molt bé el dia d'interactuar els fallers amb el llibre, que crec que és molt important. El tema de l'educació és un tema clau per al futur de les persones, no? I de les falles. I este lloc tan emblemàtic també ho és. Jo dic que este lloc també fa les falles. No tot té que ser la Casa de la Cultura o en l'Institut del Segueño. Ja veu encertat presentant-nos un fallers de la vida, no? I crec que és un encert que cau així perquè així teniu un magnífic edifici i crec que és un encert. I sols volia afegir una frase que diu Pura Santa Creu en un article. L'educació no canvia el món, canvien les persones que canvien el món. Per a que reflexionem. El tema Pura crec que ha fet un gran treball. Roberto nos podríem de la societat musical, ell va tenir que fer el llibre del 50 aniversari de la societat musical i va fer una gran feinada i tot l'equip que esteu així, de veres, enhorabona perquè ha fet un treball fantàstic. Gràcies i bona nit. Anem a escoltar ara el nostre president, Emilio Alfonso. Tendria que haver sigut al revés, però m'aneu a perdonar que m'he equivocat. Emilio, por favor. Bona nit. Jo del llibre no vaig a parlar res perquè, més que mos han dit ja, ens ho han explicat, tot el llibre és meravellós, n'hi ha moltíssima feina ahí. Jo només volia dir-vos lo superorgullós que estic de ser president d'esta comissió, que a banda de la festa es preocupa tant per la cultura i per l'educació, en tots els aspectes. I com tinc que fer-ho molt curtet, el primer que vaig a fer és sabotar-me el protocolo ja que mos han votat de destacar l'acte, mos han votat el protocolo de salut que l'ha fet Estefania. I només donar les gràcies, però les gràcies en mayúscules i subratllers en fosforito. En fosforito, però de taronja, no? Jo crec que és de taronja. Però per tot l'equip que fa el llibret, perquè treballem moltíssim, és tot l'any, heu vist el que és el llibre, és moltíssima feina. I com ha dit el Roberto, jo efectivament he tingut aquí algun almorzar, inclús algun cremaet. Treball tot l'any moltíssim. Donar-li gràcies, per supost, també a tots els que han col·laborat en algun article o algun tipus d'aportació,
perquè això fa que el nostre llibret s'enriquisca i tinga més diversitat. Quan més opinions n'hi ha, entre més gent, és més fàcil tindre més visió. Per suport, donar també les gràcies a tots els que de vostres publicitats ajudeu a que se pugui pagar el llibret, que és el més important, sense diners no se maneja res. I per últim, donar les gràcies a tots per la vostra assistència. Bona nit. Arribat a aquest punt, només queda agrair, com ha fet el nostre president, als que col·laboren amb les seues publicitats i que fan possible que aquest llibret pugui veure avui la llum. Agrair-los a tots la seva assistència. Esperar que disfruten tant del llibret com dels nostres monuments i ja saben que la nostra placeta està oberta per a tot el món que tinga bé visitar-nos aquestes falles. Per a finalitzar, i com ja és tradició a la nostra falla, ha plegat l'esperat moment de lliurar els primers llibrets per a l'any 2020. Per favor, demanem la presència de les nostres falleres majors, Raquel i Tais, i dels nostres presidents, Emilio i Víctor. Demanem ara la presència del nostre regidor de festes, Xavier Pérez, i del comissari de la Policia Nacional, Pedro Fisac, i de Mònica Carrión. Demanem ara la presència de la fallera major d'Alzira, Alba Carrió, i del vicepresident de la Junta Local Fallera, Alfredo Gades. Ara, per tal de lliurar els llibrets a tots els col·laboradors que han fet possible aquest llibret, demanem que vagin apropant-se el nostre dissenyador, Joan Rastellers, el coordinador del llibret, Roberto Carlos, i els delegats del mateix, Jorge Jimeno i Pepe Pla. Col·laboradors, Pura Santa Creu, Lluc García, Núria Baeza, Xavier Barber, Jordi Maravilla, Rubén Sebastián, Patricia Moragón, Lili Martí, Emilio Alfonso, Nerea Alíquez, Hugo Oliver, Aitana Carrió, Marián Pérez, Andrea Carrió, Celia Gorrita, Constantino Berenguer, Salvador Pellicer, Nurta Rigola, Laura Herrera, Marcel Santacreu, Vicent Valls, María Calvo, Laia Fontana, Darío Balbuena, Elisa Pla, Daniel Perezo y Fina Balcano.
us convidem a un vi d'honor al nostre cau. Molt bona nit.